res, la marca molt content, la veritat, però hòstia, la Kenna tenia 30-50, era com si, res, com si vingués de nou. No havia fet marca, no havia fet res. I res, una llàstima, com has dit, he estat allà, però bueno, s'ha de treballar encara molt. Hi ha coses que, bueno, és un error de sempre això. Però bueno, seguim treballant. La setmana vinent vindrà a València, entenc que amb les mateixes ganes de buscar aquesta marca. Sí, aquesta sí, segur. No té significat i llavors, això, s'haurà d'estar complicat també, el panorama espanyol. Jo crec que si tots estem bé, serà una competició interessant.